Els catalans fan coses. Amb Maria Fernández, Alba Esteve i Berta Gol. Aquesta setmana, els ganàpies de la UAB. La colla neix el 1994. Bé, neix d'una inquietud castellera, que justament coincideix amb el boom casteller i decideixen que volen iniciar un projecte casteller aquí, però al principi una cosa que diguéssim molt suau. I van veient que aquest projecte va agafant volada, cada cop s'hi sumen més estudiants i funden la colla, la primera colla universitària, els ganàpies de l'Autònoma. Amb la faixa sota el braç i a la cara un somriure, arribo al mig de la plaça. Els castells universitaris fan molt més la funció de fer escola de castells. És molt més fàcil aprendre en una colla universitària per la seva pròpia naturalesa d'una renovació de la colla total cada 4 anys. És a dir, cada any entren 100 persones noves i llavors has de fer molta escola per formar-les de seguida. Finets i pel mig tornaran a baixar i toca el cel amb la mà. La temporada s'estructura en semestres, com si diguéssim primer tram, segon tram, primer semestre, segon semestre. Llavors, al final de cada semestre ve la temporada de diades, que són 4 dijous seguits on tu vas a places on vas convidat a actuar. De les gralles i les festes populars, ningú ens n'arrencarà si fem pinya. Organitzem moltes activitats socials envers la colla, com poden ser colònies, l'intercasteller de futbol, diversos sopars, en fi, molta activitat social perquè realment la família ganàpia segueixi unida. I també que els universitaris són molt més festeros i això no ens ho traurà mai ningú i ens encanta. I fins aquí el primer programa dels Catalans fan coses. Nosaltres ens acomiadem i ens trobem la setmana que ve a UAB Televisió.